Unitats de mesura. Volum. A partir de les unitats de longitud també es formen les unitats de volum. Una unitat de superfície es relaciona amb una immediatament superior o inferior mitjançant el factor 1000, 10 elevat a 3. Veiem-ho. Si jo tinc un centímetre, un cub que fa un centímetre per un centímetre per un centímetre, tinc un centímetre cúbic. Un centímetre cúbic té 10, un decímetre té 10 centímetres, un decímetre té 10 centímetres, un decímetre té 10 centímetres, en total, en un cub d'un decímetre per un decímetre per un decímetre, tinc 1000 cubs d'un centímetre cúbic. Per tant, un decímetre cúbic són 1000 centímetres cúbics. Les seves unitats són el metre cúbic, unitat principal, són múltiples decímetre, centímetre, mil·límetre cúbic, múltiples decàmetre, hectòmetre, quilòmetre cúbic. Existeixen unes equivalències amb les unitats de capacitat. El metre cúbic equival als quilolitres, el decímetre cúbic equival als litres, centímetre cúbic equival als mil·lilitres. Caiguem amb el compte de centímetres a decímetres, multipliquem per 1000, de mil·límetres a litres multipliquem per 1000. El mateix amb el decímetre i el metre, el litre i el quilolitre. Un recipient d'un metre cúbic tindria una capacitat d'un quilolitre. Un decímetre cúbic tindria una capacitat d'un litre i un d'un mil·límetre cúbic tindria una capacitat d'un mil·lilitre. Veiem un exemple de canvi d'unitats. Anem a passar de 4 hectòmetres cúbics a metres. Són dues unitats, per tant multiplicarem pel factor de 1000 o 10 al cub dues vegades, que seria el mateix que multiplicar per 10 a la 6, seria 1.000.000, 4 milions de metres cúbics. I si anem d'un inferior a un superior, serien dues unitats que dividirien dues vegades pel factor i això ens donaria aquest resultat.